canto. Ele manda foi na foto do Junta, pra você. Vê lá, tem uma paleta de conta aí. Ó, é fácil de encher. Tá bom, ó, vê na pega essa bola. Fácil de encher. Vê na pega essa bola. On està la pedra que ha caigut, Vicent? Ei, ja va! La punta. Una foto així, així. Jo ja me la fet, xato, que no m'ho enllé. Ai, xato! Torna-me la pedra. La segon foto, que tinc aquí.